A partir de l'entrevista abordem aquestes recomanacions que fan des de les Nacions Unides que diuen que el 2030, d'aquí menys de 20 anys, la situació al món serà insostenible per la necessitat inabastable d'aliments, energia i aigua. I en parlem de tot això amb Mariano Marzo, que és catedràtic de Recursos Energètics de la Universitat de Barcelona. Bon dia. Molt bon dia. En menys de 20 anys ens situem en un planeta insostenible. Sí, els símptomes fa temps que ja es manifesten. De fet, està ple d'informes que ens venen avisant d'això a nivell de la mateixa Unió Europea, a nivell d'instituts de recerca global, diguem-ne, privats, perquè ens estem situant en una conjuntura, al començament d'aquest segle, en el que sembla que una mica el que ens havia funcionat durant gran part del segle XX no és tan segur que ens continuï funcionant. Bàsicament per una raó essencial, i és que teniu que pensar que en els pròxims 20 anys, d'aquí al 2030, esperem que s'incorporin al món 3.000 milions de nova classe mitja, amb un poder adquisitiu diari, un poder de consum, entre 10 i 100 dòlars. Bàsicament, tenim que Xina i Índia estan creixent a una velocitat que és 10 vegades més gran que, per exemple, el que va créixer el Regne Unit durant la Revolució Industrial, amb el problema que, a més, aquesta transformació és amb una escala 200 vegades més gran, perquè la demografia en aquests moments és molt més important que abans. Tot això genera unes tensions que fan que ens tinguem que plantejar quin model, quina forma de gestionar el planeta volem de cara al futur. Vostè parla d'una crisi triple a nivell econòmic, social i ambiental. Sí. De fet, el model actual, que és fruit una miqueta de la revolució industrial, es basava en dues premisses. En primer lloc, que els recursos eren inesgotables i, en segon lloc, que l'energia era abundant i era barata. En els moments en què això ens està començant a fallar, no pas perquè manquin recursos, sinó perquè la capacitat que tenim de posar-los, diguem-ne, a l'abast de les persones és limitada, per raons tecnològiques, raons geopolítiques, etc. En el moment que això ens falla, ens comença a trontollar una miqueta tot el sistema. I el que estem assistint probablement és amb un model que en si mateix està esgotant i pel qual necessitem urgentment buscar sortides. Jo diria que en aquests moments el diagnòstic el tenim fet, la situació és insostenible, això es reconeix a tots els nivells, des del punt de vista, com tu dius, energètic, des del punt de vista econòmic no cal més que veure les notícies de cada dia, i des del punt de vista social la desigualtat és creixent, tenim problemes de fam pel món, etc. El diagnòstic està fet. Jo diria que el que ens tindríem que concentrar de cara al futur és el tractament, de començar a fer el tractament necessari per superar aquesta triple crisi que en realitat és una crisi d'un model socioeconòmic que ens ha prestat serveis durant possiblement 2 dècades i el que és segur és durant el segle passat i que cal començar a plantejar-se que el futur no necessàriament s'ha de regir pels mateixos principis que ens van servir, diguem-ne, en el segle passat i abans. Però de sortida n'hi ha, perquè vostè em deia que de recursos en sobren. L'únic problema és la distribució, en definitiva. Sí. De fet, aquesta és una qüestió que és important de recalcar-la. No és que estiguem fent curt de res, és que ho estem gestionant fatal. És que està basat el nostre sistema actual en el malbaratament, en la ineficiència i en externalitzar les disfuncions. Posi'm exemples concrets. Tenim el cas de l'aigua. Nosaltres hem après a Catalunya, arrel d'una situació crítica, a gestionar-la i hem fet grans avanços, però a nivell general, no fa gaire encara teníem tota la qüestió de fer grans trasvassaments per alimentar projectes faraònics que després, amb la crisi actual, s'han revelat com que eren els somnis d'una nit d'estiu en els millors dels casos. Tenim el cas de l'energia, no cal més que veure aquestes cues de camions que se'ns formen cada dia a l'entrada de Barcelona, i en la qüestió social no tenim més que veure la tragèdia que tenim del paro. Gestionem malament perquè basem
En la ineficiència, com he dit, no som eficients, no fem tot el que tindríem que fer amb el que tenim. Els nostres pares i els nostres avis ens podrien donar bones lliçons al respecte i, per una altra banda, el que fem és externalitzar les disfuncions. Sabeu com quan una indústria tira els residus al riu? Doncs nosaltres els llancem a l'atmosfera tranquil·lament, contaminem el planeta, provoquem un canvi climàtic que ens passarà factura en els pròxims anys també, és un altre element que ve dintre d'aquesta crisi mediambiental, i per si fora poc, a sobre els hi deixem tot això, tota aquesta brutícia els hi deixem a les generacions que venen darrere. És a dir, externalitzem les nostres deixalles en l'espai, als països pobres, a l'atmosfera i en el temps. Estem hipotecant el futur de les generacions que venen darrere nostra. És unes disfuncions que en el nou model que hem de posar en marxa les hem d'assumir. I en els costos econòmics de qualsevol producte hem d'incorporar aquestes disfuncions que fins ara no les comptabilitzàvem. Si obrim una mica el zoom, vostè abans en parlava d'aquests 3.000 milions de persones que s'incorporaran en els propers anys com a classe mitjana, per exemple, a la Xina, a l'Índia, també al Brasil. Quina capacitat poden tenir aquests països de desenvolupar-se, però tenint en compte aquests límits que nosaltres, des d'Occident, ja desenvolupats, els volem posar? Sí. Això hi ha moltes persones que diuen això és injust. És que és la contradicció que actualment tenim. En aquests moments, per lo que fa, per exemple, als recursos energètics, el 25% de la població mundial consumeix el 80% dels recursos. El món és molt injust. Nosaltres som rics i desenvolupats perquè fins al moment no s'havien parat a taula la immensa majoria de la població mundial. Un ciutadà de Xina consumeix 4 vegades menys energia per càpita que un ciutadà de la Unió Europea i 10 vegades menys que un ciutadà dels Estats Units. Si volen assolir el mateix nivell de desenvolupament que tenim nosaltres, tinguent en compte que són 1.300 milions de persones, us podeu imaginar les necessitats d'energia que caldrà. I, donat que aquests països, i la Índia és similar, 1.000 milions, Brasil un número elevat, tinguent en compte que Xina i Índia el que disposen sobretot, per exemple, és carbó, que contamina, la pregunta és, renunciaran a la contaminació o al creixement econòmic a canvi de contaminar menys? Els hi podem exigir que facin el que nosaltres no ens ha pogut fer, perquè al cap i a la fi hem sigut nosaltres els que hem creat gran part d'aquest problema amb el nostre desenvolupament. Aquestes són les qüestions que impedeixen que en les cimeres que es van produint sobre canvi climàtic, en les reunions internacionals, s'arribin a acords. Aquests acords que serien necessaris precisament per sortir de l'impàs en el que ens trobem. És que uns ens hem beneficiat i ara que es fan paleses les disfuncions i els inconvenients del nostre desenvolupament, volem que tot el món actuï d'una manera que nosaltres no hem fet. Tindríem que saber predicar més amb l'exemple, proposar solucions tecnològiques, part dels nostres diners, del que hem guanyat amb aquest comportament insostenible, el tindríem que posar a disposició dels que ara es volen desenvolupar. Això ho fa algun país? Jo crec que no. El problema general, la Unió Europea ho intenta, per almenys en el paper. Jo crec que el greu problema d'un món que anomenem globalitzat, que també podríem discutir aquest concepte, és que no tenim una governança global. I una mica ens passa a escala global el que ens passa a nivell de la Unió Europea, que formem part d'una unitat, diguem-ne, que aglutina estats, però en el fons no ens entenem ni a casa nostra, i una mica en el món està passant això. Si un govern europeu ja és complicat, imagini's un govern global. Exacte. M'atreveixo a dir que aviat no ho veurem. Vostè és científic. Sí. Els economistes i els científics es porten bé en aquesta qüestió mediambiental? No gaire. No gaire, però encara que hi ha escoles, diguem-ne, de les escoles d'economia, inclús de les escoles de negoci, que cada vegada tenen més en compte aquest nou model. El fet és que, com he dit abans, fins fa poc el que primava era el creixement, el benefici, i el que s'ha fet és externalitzar, no tindre en compte, no incloure en els balanços, diguem-ne, les disfuncions mediambientals i, atenció, i les socials. Perquè el que es tracta és de créixer,
el PIB per càpita creixi, però el PIB per càpita es calcula el PIB total dividit pel número d'habitants, i importa molt poc el patiment humà, els drames socials, importa molt poc el perjudici ambiental que estem causant al planeta i al nostre entorn. Per això, una de les recomanacions, d'aquestes 56 recomanacions que fan les Nacions Unides, precisament és que els governs facin servir una sèrie d'indicadors econòmics que van més enllà del PIB, del Producte Interior Brut, i que medeixin la sostenibilitat de les economies. Això vol dir introduir uns nous elements. Sí. Qui estaria disposat a fer això actualment? Mire, jo crec que probablement en aquests moments sigui una minoria, però ens tindrem que plantejar com sortirem de la crisi en la que estem en aquests moments immersos. És a dir, podem solucionar els problemes, com deia Einstein, amb la mateixa mentalitat que ens han conduït a aquests problemes? O és el moment de realment plantejar-nos que la sortida no és passar-nos el dia sospirant per tornar a la situació que teníem abans de la crisi, sinó de trobar sortides noves? Tenim que subvencionar amb fons públics el que sabem que és un model esgotat, o aquests diners els tenim que emplear per obrir nous camins i per avançar una mica cap al futur. És a dir, la situació probablement necessita un canvi de xip, necessitem un canvi de xip, però tot això que ara enfoquem com problemes són grans oportunitats de futur. El que sàpigui posicionar en aquesta direcció tindrà molt de guanyat. És a dir, nosaltres tenim que substituir la força motriu de la construcció del totxo per un nou model productiu, perquè no apostem per un model productiu d'avançada, que s'anticipi una mica el temps i dediquem diners públics a precisament solucionar aquests problemes i a buscar noves oportunitats que són de futur en comptes de seguir destinant aquests diners a subvencionar un model que de per si ja s'està demostrant que està esgotat. Deixi'm preguntar-li, per exemple, per aquest projecte en el qual pugnen Madrid i en aquest cas Catalunya, aquestes vegues que s'instal·larien o bé en una comunitat o en una altra, hi ha interès per part de les dues. Ahir mateix conseller Mascolell en aquest programa ens ho admetia i diu que seria una gran oportunitat pel país, per l'economia, per la generació de llocs de treball. Possiblement per la generació de llocs de treball seria discutible, però en aquests moments de crisi, a curt termini, pot ser una solució. A llarg termini ho dubto. Quin valor afegit ens dona el país? Quants enginyers treballaran aquí? Quantes persones qualificades treballaran aquí? Què necessita un centre com aquests? Què aporta, diguem-ne, a la qualitat del país? Perquè, en comptes de fer això, no ens plantegem uns projectes de més volada, amb més incidència de cara al futur. I, a més, la pregunta que jo em faig és quines condicions pactarien aquestes macroempreses amb els nostres poders públics per instal·lar-se aquí? Què els hi donaríem a canvi? Crec que hem de començar a ser conscients de que hem d'agafar una mica les nostres mans al nostre destí futur. És el mateix que ens està passant amb companyies com Ryanair, com altres companyies com els low cost, que estem d'alguna manera mantinguent un tipus d'activitat que la necessitem per no crear un drama humà encara més gran del que tenim ara a nivell d'atur, però que no és una inversió de futur. Jo penso que ens mata el cortoplacisme en la gestió política i en la gestió econòmica. Clar, el que passa és que aleshores venen els governs i diuen que no tenim diners a la caixa, és que la situació de crisi actual, el context, no només a Catalunya, no només a Espanya, sinó a Europa i més enllà, ens obliga a fer mesures que tinguin incidència demà mateix, demà passat. Sí, és cert, ens hem trobat això, però també tenim que ser conscients que ens hem trobat això com a conseqüència de que no hem sapigut en el seu moment fer unes mesures que anessin més enllà. Assumim la culpa, però hem dit que no miraríem enrere, perquè si no, no podem caminar endavant. Intentem solucionar amb això, però jo també dic una cosa, siguem molt curosos a on fem les mesures que prenem ara. Per exemple, si matem la investigació i el desenvolupament, cosa que s'està fent a les universitats, i jo soc acadèmic i ho tinc que dir, estem hipotecant també el futur. Si el que volem pura i simplement és trobar la solució al parche, en realitat ens estem comportant com aquell malalt que es troba malament i que confon la febre amb la infecció.
Nosaltres estem sobrevivint a base d'aspirines, perquè, clar, tenim que anar a treballar cada dia, no em queda més remei que sentir-me una mica bé per anar passant el dia a dia. Però el problema de fons, que és la infecció, no es cura amb aspirines, es cura amb antibiòtics. I a mi m'està bé l'acció i la gestió política a curt termini, sempre i quan jo fos conscient de que hi ha un programa a llarg termini dintre del qual s'incideix, diguem-ne, aquesta gestió a curt termini. Jo trobo a faltar el gran projecte a mig i llarg plaç, o per almenys no trobo que s'estiguin fent esforços per explicar-los. Li fa por que aquesta crisi deixi tocada la investigació al nostre país? Jo crec que sí. La situació que estem vivint és que tots els contractes temporals, tots els joves, com quan jo vaig començar de becari i altra gent, pràcticament estan desapareixent, s'estan reduint, diguem-ne, els fons d'investigació. S'havia fet una aposta molt forta, i s'està fent encara, de fomentar la investigació al nostre país. Si no donem sortides als nous talents, a la gent jove que ens ha de substituir, jo sóc ja d'una generació que té que començar a pensar en deixar el lloc als que venen darrere. Si no tinc gent al darrere perquè no es poden guanyar bé la vida amb això i se'ls mata una mica la il·lusió, el projecte de futur del país l'estem comprometent molt seriosament. Parlem del petroli. Vostè, de fet, és especialista en aquesta matèria, una matèria de la qual Espanya és absolutament dependent de l'exterior. Tenim el tema de l'embargament a l'Iran. Quina situació es dibuixa de cara als propers anys, dècades, i quina sortida hi ha en aquest sentit? La situació és complicada. De nou, és el mateix problema. No pas perquè no tinguem reserves ni recursos, sinó perquè el que tenim que fer és extreure i posar en el mercat aquestes reserves amb el temps adequat, és a dir, quan el necessitem, i amb un preu adient. I el problema que tenim és, bàsicament en aquest moment, que la geopolítica influeix molt en aquest mercat, bàsicament perquè les reserves estan concentrades en un 65% en 4 o 5 països del món, especialment d'Orient Mitjà, i bàsicament perquè els preus en aquests moments són totalment inelàstics. És a dir, normalment és l'oferta i la demanda la que controla el preu d'aquest producte, però en aquest moment ens trobem que està baixant la demanda, per exemple, a Occident i a la Unió Europea, i els preus no baixen, ja no és inelàstica. Llavors això, d'alguna manera, ens està condicionant que ens tindrem que anar acostumant en el futur amb uns preus dels combustibles cada vegada més cars. Avui paguem el litre de benzina, de gasoil, per sobre de l'euro amb 30. Depenent de les benzineres, però hem arribat a pagar-lo gairebé a l'euro amb 40 o més. A quan arribarem a pagar el litre? Tinguent en compte que el 50% d'aquest preu del litre que paguem són impostos, en el cas de la benzina, en el cas del gasoil encara és un 42%, i que aquests impostos són dels més baixos de la Unió Europea, raó pels quals ens venen la gent de França a omplir els dipòsits a Espanya o de Portugal, i que la tendència és igualar aquests impostos, probablement les notícies no són bones en aquest sentit. I per una altra part, tenim que considerar que el preu de les matèries primeres amb la qual es fabriquen aquests productes, el cru, com acabo de dir, per tensions geopolítiques i altres raons, per dificultats tècniques, perquè necessiten grans inversions per mobilitzar-les, en el millor dels casos se'ns mantindrà als nivells actuals, sempre i quan no entrem en una situació de crisi en què llavors baixaria la demanda. Les previsions de pujada dels preus són en els supòsits que Xina i Índia no punxessin la seva bombolla. Si passés això, evidentment, veuríem una davallada dels preus, però crec que és un escenari que no és desitjable, perquè baixarien els preus del petroli, però les conseqüències per l'economia mundial i, per tant, per la nostra, serien serioses o importants també. Però, per exemple, aquest 2012 podrem pagar més d'1,5 € al litre a la benzinera? Vostè creu? Si es tanqués l'estret d'Hormuz, com a conseqüència d'aquestes tensions que tenim a l'Iran, podríem arribar, encara que fos puntualment. De fet, estem en un joc que és una mica perillós. És evident que un Iran nuclear trastoca totalment la geopolítica de la zona. No tenim que oblidar que el 65% de la població del Golf, incluïdes les petromonarquies de la península aràbiga, són xiís. Aquestes minories estan discriminades
si se senten reforçades amb el poder d'un Iran atòmic, pot canviar la correlació de forces en tot el Golf, i a més tenim que tindre en compte que la majoria dels camps productors de petroli estan en zones de majoria xií. És una de les raons per les quals, quan es va donar la intervenció d'Aràbia Saudita i Abu Dhabi en Bahrein, que van entrar sang i foc per esclatar la revolta, nosaltres vam mirar a un altre costat, ho vam tractar de forma molt diferent del que va passar, per exemple. El seguiment d'Occident, efectivament, va ser molt diferent al d'Egipte o al de Síria mateix. Per una banda tenim aquesta situació de por a un Iran nuclear, llavors l'amenacem amb fer-li un embargament comercial per tallar-li, diguem-ne, els ingressos econòmics. Però al mateix temps Iran ens diu: jo trobaré nous proveïdors, si la Unió Europea no m'ho compreu, els Estats Units no compra res, per tant, som la Unió Europea els que estem apostant fort, i dintre de la Unió Europea, especialment Espanya, Itàlia i Grècia, que són els més dependents. França depenen un 4% de les importacions iranianes, Alemanya un 1% i Anglaterra menys de l'1%, i aquests són els inspiradors, diguem-ne, d'aquest embargament. Nosaltres fem aquesta mesura, però els iranians ens diuen: vale, si em feu això, jo portaré el meu petroli a Xina, que me'l comprarà. Al cap i a la fi l'exporto el 22% del meu petroli. I a més, si continuo per aquí, en aquesta escalada, puc tancar l'estret d'Hormuz i en aquest cas el 30% del petroli que surt de la península aràbiga per vaixell no arribarà als mercats. I estem en aquest tira i arronsa. Vostè creu que pot passar? Pot haver-hi un bloqueig de l'estret d'Hormuz? Jo crec que no li interessa cap dels dos. A Iran, per una banda, perquè depèn de les exportacions de petroli, i nosaltres perquè ens podríem trobar en una situació complicada. Jo crec que el que s'està aquí jugant és una partida de pòquer, una mica a veure qui es fa el farol més gran i, de pas, per part d'Iran, de guanyar temps. Però, clar, hi ha maniobres. S'està produint una guerra soterrada. Ningú no ens diu que en un moment determinat la situació se'ns vagi fora de control, i ja sabem el que passa quan juguem una mica amb foc, no? La lògica ens diu que és molt improbable que es produeixi això, el tancament de l'estret d'Hormuz, però seria bo que entre tots intentéssim rebaixar la tensió en la zona. Professor Mariano Marzo, moltes gràcies per haver-nos posat llum amb una part d'aquests problemes que ens afecten a tots, amb aquestes recomanacions que des de les Nacions Unides, arran d'aquest estudi, d'altres que també portava vostè, de Comissió Europea, d'instituts internacionals, que alerten d'aquest consum, d'aquesta crisi que vostè em deia a triple nivell, econòmica, social i ambiental, que s'ha d'abordar a la vegada. Molt bé. Gràcies, moltes gràcies. Fins una altra.